Bon dia. Voleu saber si esteu demandats o denunciats? Molt fàcil. Heu d'anar al deganat del jutjat de la vostra ciutat. A Girona, allà a Correus. A Figueres, allà al costat dels Mossos, als jutjats. Entreu, a mà esquerra. Heu d'anar al deganat, decanato. Entreu allà, al taulell, amb el DNI, i demaneu un llistat de tots els assumptes on esteu implicats. Us trauran el llistat i us ho donaran. És gratis. Amb aquell llistat doncs, ja sabreu a quins procediments i a quins jutjats esteu demandats o sou actors. És molt i molt senzill. Però, si voleu fer-ho des de casa, també podeu. Com fer-ho? Amb un certificat digital. Us feu un certificat digital, ja sigui del Xaloc, de l'IDCAT o de l'Ajuntament, m'és igual, el del DNI electrònic. Qualsevol funciona. Hasta el Malclap funciona, em sembla. Aneu a la pàgina web de la Generalitat i pim-pam. Ara us passaré l'enllaç. En allà us sortiran tots els procediments civils i socials en què esteu emmerdats, almenys els últims anys. De més enrere no surten, però dels últims 3 o 4 anys sí que surten. I llavors, una última cosa. Si voleu saber si esteu denunciats, és a dir, si és un procediment penal, heu d'anar a la ciutat, al jutjat competent de la ciutat on vau fer la malifeta. Si, per exemple, va una hòstia, és una nit de borratxera a Empúria Brava o Roses, el jutjat competent seria Figueres. Aquí sí que haureu d'anar al deganat. No val el certificat digital. I amb això tindreu una molt bona informació per poder, doncs, preveure accions legals i saber si el veí us ha fotut una denúncia o algú us ha fotut una demanda. D'acord? Salut!